I continuem, ja vam encetar la setmana passada, dimarts passat, una secció de tertúlies i aquesta setmana n'estrenem una de nova. En aquest cas volem parlar sobretot d'aquelles qüestions relacionades amb l'economia, amb la feina, amb la situació econòmica i per això doncs, ens hem envoltat de tots aquests convidats que tot seguit us presento. Comencem a la punta, a la meva punta, a la meva dreta. Ens acompanya el David Civit, que és secretari de l'Associació Empresarial del Polígon Pedrosa. David, gràcies. Bona tarda, què tal? Com estem? Bé. La teva primera experiència televisiva o no? M'has dit que en algun concurs de tele sí, Fa 30 anys vaig fer un concurs de tele que vaig guanyar. Des de llavors no he sortit més a televisió. Doncs així refresqueu una mica aquell llenguatge televisiu. També ens acompanya la Neus Olea. Neus, què tal? Bona tarda. Directora general adjunta d'AEBAL, de l'Associació Empresarial del Baix Llobregat. Què tal? Benvinguda. I també ens acompanya a l'altra banda, ells s'han assegut així una miqueta, diguem-ne, més patronal. Ara anem cap a la secció sindical. Nicolás Cortés, delegat territorial del sindicat UGT. ¿Qué tal, Nicolás? ¿Cómo estamos? Estupendo. Estupendo de estar aquí con vosotros y poder comentar. Y a ver si solucionamos algún tema. Bueno, como mínimo, intentaremos compartirlos. Vale. I també ens acompanya també ja a l'altre extrem la Lorena González, que és coordinadora de comissions obreres a l'Hospitalet. Lorena, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres, bona tarda. Benvinguda. Esperem tenir una tertúlia agradable. Segur que sí. Mireu, jo volia començar una miqueta, ja sé que potser ja han passat alguns dies, però no fa gaires que sabíem les dades d'atur a la ciutat. Són les dades del mes d'agost, evidentment. Hi ha hagut un lleuger increment aquest mes d'agost i en concret un número que són 117 persones. Aquestes són les persones que actualment es troben en situació d'atur. No sé qui vol començar aquestes dades d'atur a l'Hospitalet. Neus? Pues, a veure, és cert que és un atur, sempre les dades del mes d'agost i setembre s'han d'agafar amb pinces. Jo elevaria una mica, estic d'acord amb el tema de que és preocupant l'atur estructural, el tema de l'atur juvenil, i elevaria una mica la mirada perquè al final, tot i que sembla que anem millorant a poc, ara mateix tenim una situació que calen reformes institucionals, tenim una situació que les empreses esperen certs canvis perquè i al final a nivell local es poden fer moltes coses. Seguim tenint a Espanya un dels aturs, l'atur més elevat d'Europa, no? I de la OCDE. I el que vaig és que a nivell local es poden fer coses. És cert que algunes mesures depenen de l'Estat o de Catalunya, però a nivell local tenim una oportunitat amb una reforma urbanística important i podem atreure i escollir quin tipus d'empreses volem atreure i, per tant, donar un impuls a aquesta creació de llocs de treball intentant que siguin els que interessen a les ciutats aprofitant les fortaleses i oportunitats que té l'Hospitalet. Jo crec que l'atur està ahí, però hem de treballar perquè acabi de millorar les dades i amb una certa estratègia que a nivell local es pot treballar en general a Espanya, i per això deia també que, per exemple, l'Hospitalet posa catifa vermella a certes empreses que ens interessi atreure, doncs això és un avantatge i això crea llocs de treball, no? I parlàvem del tema del turisme de congressos també en relació a això. Clar, la reforma de la plaça Europa el que va fer amb el tema de la fira és importantíssim i ara hi haurà l'ampliació. Això, el turisme i els llocs de treball que es creen als hotels o a la restauració, no són els de la indústria, però són llocs de treball, però és que a més les fires i les convencions fa que vingui molta gent a Hospitalet i Hospitalet d'alguna manera surt al món, no? Tothom coneix Hospitalet està al mapa. Llavors això ens dona moltes oportunitats i fortaleses per fer el que comentàvem, atreure indústria, fer que els nostres polígons siguin bons polígons, que les nostres polítiques d'acollida de les empreses siguin també administrativament senzilles, etc.